Bueno, pues content de que aquest programa d'educació viària, que des de fa més de 20 anys trien el millor ciclista de del municipi entre les escoles que hi participen, aquí òbviament els hi hem d'agrair als equips directius, als mestres que comptin amb aquest programa que s'impulsa des de l'Ajuntament i que tan bona tasca fa per conscienciar, per ensenyar als nostres joves en el futur del municipi el que se pot fer i el que no se pot fer, i llavors és amb una paraula ensenyar a conviure, ser una miqueta més cívics i amables en l'altre i respectar la senyal de trànsit a una convivència a dins del nostre municipi molt, molt més bona. Molt content de veure que aquest concurs del millor ciclista de Marratxí, la 20a edició, ha estat un èxit. És un concurs que m'agrada molt celebrar perquè és un concurs que engresca molt en els nins. El que volem és que els nins, les nines del nostre municipi, utilitzin les bicicletes. Tenim un municipi que ofereix moltes avantatges per anar en bicicleta. Per això nosaltres creiem que és important seguir treballant aquestes sessions pràctiques, per dir-ho de qualque manera, a fi de que els nins se vagin formant com a bons ciclistes i en facin un bon ús. Ciclista de Marratxí 2024, Héctor Sanz Formado.